Una denúncia anònima a través de la bústia de l'oficina antifrau ha destapat certes irregularitats en el patronat de turisme de Girona. El mateix patronat també va denunciar els fets i la Diputació va iniciar una investigació interna que ha posat al descobert pràctiques en contractacions d'estudis i empreses i despeses indegudes en el funcionament de l'organisme almenys des de l'any 2012. Ara la Diputació haurà de presentar la documentació amb les mesures que adoptaran des de l'ENS a l'oficina antifrau. Nosaltres les mesures que ells han pres, si ens semblen correctes, les ratificarem. Les que no hagin pres les prendrem nosaltres i si hi ha alguna investigació que no està acabada o que pensem que s'hauria d'ampliar, ho farem. Això amb tota l'amplitud. Si s'ha d'enviar a la Fiscalia algun aspecte, s'enviarà a la Fiscalia. Si ha de ser en un àmbit intern, que ha de ser la mateixa Diputació la que ha de prendre les mesures, sempre per cas un expedient disciplinari o algun tipus d'aspecte d'aquestes, que ho faci, i si ja l'ha fet de motu propi, ho aplaudirem. El president del Patronat de Turisme i també president de la Diputació, Miquel Noguer, assegura que la instrucció ja està tancada i que de la vintena d'irregularitats denunciades només se n'han provat 5. Tot el Consell d'Administració, quan es rep l'informe, està d'acord amb obrir precisament aquesta instrucció. Tot el Consell d'Administració està d'acord amb obrir el que faci falta que ens diu l'instrucció per dirimir-ho d'una manera definitiva. Bé, doncs això és el que hem fet. Nosaltres hem fet, revisar l'informe, hem obert la instrucció, s'ha tancat la instrucció i hem pres els acords que la instrucció ens diu que hauríem de prendre, a fi i efecte, de deixar tancat tot aquest tema en el Patronat de Turisme. I en això estem, a la fase final. La investigació hauria certificat que el cap de màrqueting del patronat hauria cobrat despeses de representació de forma indeguda, així com també dietes i indemnitzacions. Per altra banda, el responsable online del patronat també hauria contractat a l'empresa de la seva parella entre el 2015 i el 2018. També reclama a la Universitat de Girona l'abonament de 24.000 euros per un estudi de promoció turística que s'hauria d'haver fet entre els anys 2013 i 2014, però que mai es va acabar entregant.